Kick dreta, hook per davant, kick dreta, flick enrere. Ara baixarem fent un bind dreta quart, bind dreta quart, pausa. Seguit ja a la dreta fent pas, mitja i un quart més, junto dreta al costat, no deixant el pes, és com a, perquè ara ve les puntes. Punta dreta, pas enrere, punta esquerra, pas enrere, dreta coaster, coaster, slow amb escap, davant esquerra, pas, creuem, pas. La volta cap a l'esquerra en puntes primer, punta mitja, més pas, mitja esquerra, pas, mitja, pas. Junto esquerra no deixant el pes perquè veu una rumba amb l'esquerra, rumba amb l'esquerra, i el Monterrey dreta, mitja punta, punta, vale? Amb la dreta, vodevil, creuem, pas, taló dret, i acabem amb l'esquerra, taló, punta enrere, mitja, pes esquerra, per poder començar. Dreta, 1, 2, 3, amb un 4, bany, 5, 6, 7, col, 8, giro, 1, 2, 3, 4, punta, 5, 6, 7, 8, coaster, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, volta esquerra, 1, 2, 3, 4, més 5, 6, 7, 8, esquerra, 1, 2, 3, 4, mitja, 5, 6, 7, 8, vodevil, 1, 2, 3, 4, taló, 5, 6, 7, baixo, 8, començaria la segona part. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, comença el ball. Kick, hook, kick enrere, flick, ball, dreta, quart, en pausa, giro, mitja, quart, soma, punta dreta, punta esquerra, dreta, un cops, es mou amb escap, davant, pas, no, pas, gira amb esquerra, punta mitja, més mitja, volta, pas, esquerra, i juntem, monte mitja, vodevil, vodevil amb la dreta, esquerra, taló, punta, baixo, començaria el ball. Kick, hook, kick, amunt, bany, dreta, quart, pausa, mitja, més un quart, punta dreta, pas, punta esquerra, dret, un, coaster, slow, davant, pas, bloc, girem esquerra, tou, mitja, pas, rumba, esquerra, monte, mitja, vodevil, creuent, pas, taló, esquerra, taló, punta, comencem dreta, kick, hook, kick, flick, bany, dreta, quart, pausa, mitja, més un quart, punta dreta, pas, punta esquerra, pas, coaster amb la dreta, pas, bloc, pas, giro esquerra, punta, punta més, mitja esquerra, rumba, giro mitja dreta, més, vodevil dreta, taló, punta, taló, baixem, 7, 8, és, mitja, pausa, stop, pausa, stop, pausa, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, bany cap a la dreta, giro mitja dreta, mitja, bany cap a l'esquerra, giro esquerra, pas, mitja, mitja, pes enrere per fer un coaster amb l'esquerra i talons, dreta i esquerra, cal un pes esquerra per poder començar el bany. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, kick, hook, kick, flip, bany, dreta, quart, mitja, quart, punta dreta, punta esquerra, coaster, la dreta, escap, pas, lot, pas, més punta, giro, pas, mitja, pas, rumba, esquerra, monte, vodevil, amb la dreta, segona paret, kick, hook, kick, flip, bany, dos, quart, pas, mitja, quart, punta dreta, punta esquerra, coaster, lot, escap, pas, lot, pas, giro, mitja, mitja, pas, mitja, més, esquerra i davant, monte, i atenció que girem, i el tac, mitja, mitja de quart, comença avall, kick, hook, kick, flip, bany, dos, quart, mitja, quart, punta, punta, coaster, slow, escap, pas, bloc, pas, punta, punta, mitja, més, rumba, esquerra, monte, vodevil, taló, punta, taló, sena, paret, bany, dos, tres, mitja, quart, punta, punta, coaster, slow, escap, pas, bloc, pas, punta, punta, més mitja volta, més, rumba amb l'esquerra, monte mitja dreta, vodevil, atenció, tac llarg, bany, dos, tres, mitja, mitja, bany, esquerra, mitja, mitja, coaster, esquerra, taló, taló, comença, un, dos. Al final estem fent el pas, lot, pas, aquí, del pas, lot, pas davant, aquí que vindria ara les puntes, mitges, doncs directament, com que ja s'acaba, farem mitja volta cap a la nostra esquerra, perquè està acabar les 12, i ja està. Ho estem ràpid, eh? Tinc, 5, 6, 7, 8, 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
Bye.